Bon dia, nois i noies. Avui, jo i el meu grup de teatre, format per la Juliana Roballo, l'Eva Montner, l'Àngel Rubio i en Josep Maria Lladó, us exposarem l'obra que hem estat treballant durant aquest últim trimestre, que al igual que un expresso, és curta, però intensa. Gaudiu de l'espectacle. Me llamo Juli, sóc una nena molt aplicada en els estudis, sempre tinc el llibre a les mans i tot. M'encanta llegir, de fet, el meu llibre preferit és el del Jerónimo Stilton. Me l'he llegit com 5.000 vegades, és que m'encanta. I, bueno, sóc una nena que no surt molt de festa, sempre estic a casa, com he dit abans, sempre tinc un llibre a les mans. I, bueno, doncs, la veritat és que estic molt enamorada del meu nòvio. És que portem com quasi un any i és que és el millor que m'ha passat. No hi ha ningú que el pugui substituir i així sóc jo. Soc en Pepito, així em diuen, un noi com qualsevol altre. No és que es pugui dir que el tema de relacions hagi tingut molta bona sort. Soc un noi de tota la vida d'aquí vaig. M'agrada dibuixar, sortir amb els amics, jugar a futbol per les nits, estar a casa jugant a la Play i així sóc jo. Què fas? Sí? Hola. Com que no pots quedar? Un altre cop? Un altre cop l'amic de Torredembarra. Doncs no, a tu, és que ja estic farta! Prefereixes estar amb ell abans que amb mi. Doncs no, vés-te'n a la merda! He escoltat que has tingut problemes amb el nòvio. Sí, bueno, tu deixaries plantada la teva nòvia el dia del vostre aniversari? Uf, que cabró. I és que a més, o sigui, amb aquest personatge, no sé, mai m'havia quedat tan... No sé, mai m'havia quedat tan... Mai què? Mai m'havia quedat tan satisfeta. Doncs, encara que no ho creguis, jo tinc habilitats en tema de psicologia i podria fer-te un petit qüestionari i així ens coneixem i t'hauries de passar tot tu nòvio un rato. L'únic que et demano és que confiïs en mi. Bueno, ja hem acabat el qüestionari. I quina és la conclusió? Jo te la puc dir, però el problema és que vull alguna cosa a canvi, saps? I quina és? Molt simple. A la merda!